A Prades fa 6 anys que s'hi va posar en marxa el Parc Astronòmic, un espai que combina la recerca amb la divulgació científica, especialment entre els més joves. Avui, o ara, hi estrenen 2 nous espectacles. Entrem a la sala Hipàtia, al Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades, i descobrim les noves instal·lacions audiovisuals. Per tant, ens hem de posar en la situació que estarem en una sala d'espectacles on passaran coses i també tot el llenguatge de la llum i del so ens acompanyaran en aquesta divulgació científica. Pels més petits amb Selene, que és un viatge de rescat a la Lluna, ple d'aventures, i pels més grans amb Cosmos, un homenatge a Carl Sagan. L'àrea a l'entorn de les muntanyes de Prades i el Montsant, a les comarques del Priorat, el Baix Camp, la Conca de Barberà i l'Alt Camp, és actualment la zona de cel fosc protegit més gran d'Europa, amb unes condicions òptimes per l'observació astronòmica. El parc és un projecte sostenible que encara està en desenvolupament. Des dels inicis es treballa per poder construir l'observatori al Pla de la Guàrdia, a més de 1.000 metres d'altitud. Serà un espai respectuós amb l'entorn i el cel. La gent hi podrà accedir des del municipi amb un bus elèctric, amb un vehicle, amb un minibús, i amb visites concertades i amb gent especialitzada i gent que vagi a fer una activitat allà. L'observació astronòmica és millor quan més llargues són les nits, a la tardor i a l'hivern. Per tant, ha obert la zona a una temporada turística més àmplia. L'any passat al parc hi va haver més de 5.000 visites.